El MAC presenta enguany com a novetat la col·laboració amb Digital Granollers. Aquesta plataforma, orientada a la cultura digital, ha analitzat en una taula rodona el concepte de Smart Cities i com ens mourem en el futur. Ens mourem amb vehicles elèctrics, autoconduïts i, a més, compartits. La propietat del vehicle té els dies comptats, i la conducció autònoma és una realitat que vindrà molt, molt, molt ràpid. Els vehicles elèctrics són més sostenibles i el fet de compartir cotxe té molts avantatges. Són canvis que, tot i que poden semblar molt llunyans, a altres països ja són una realitat. A Tesla ja té un comandament a distància que tu, si ets nord-americà, surts al carrer i li dius al cotxe vine a buscar-me. Els països nòrdics, i recentment em deien Jordània, han tret tots els impostos dels vehicles elèctrics per fomentar que la gent compri vehicles elèctrics. És molt obvi l'impacte sobre la salut. Els més joves han pogut veure aquests dies els vehicles elèctrics que segurament conduiran en el futur per assolir ciutats més saludables.